Van començar a conviure el 28 de juliol de 2011. Exactament 2 mesos després d'haver-se conegut. Més ràpid que el corre Calines. Tenia molta pressa, excepte amb una cosa. No hi havia manera que em presentés el Toni. Tampoc és que morís de ganes de conèixer la noieta aquesta, però com que era la primera vegada que anava a viure amb algú... Oh, jo tampoc no vaig insistir, perquè es notava que ella era feliç i això ja en tenia prou. Les primeres setmanes la cosa va anar, si fa o no fa, d'aquesta manera. Hola, carinyo. Hola, amor. Com ha anat el dia? Jo també. Jo més. D'acord. Estàs igual. T'han tocat el destí. Sí, m'han agafat. I fotis, de què faràs? D'home de la teva vida. Per favor, quina pujada de sucre. Si hi ha cap diabètic a la sala, demano disculpes. No us ho tingueu en compte. Tots ens tornem una mica idiotes quan ens enamorem. No generalitzis. Afortunadament, les coses es van anar normalitzant de mica en mica.